aficionat, seguidor en la distància. Pues, mira, jo t'agrada el València 2019? A veure, com a equip de futbol, pues... En general, sí, com a equip de futbol i com a institució. El València és el quart equip de la Lliga, no ens enganyem. Per a que el València guanyi la Lliga, tenen que passar tres coses. No sé si tres o quatre. O més. Que el Madrid estiga malament, que el Barça estiga malament, uh-huh, que l'Atleti de Madrid estiga malament i que el València estiga molt bé. Molt bé. Si no es donen aquestes quatre circumstàncies, és molt difícil, no? Per això hem d'aprofitar cada X temps quan les tenim de cara, no? Jo crec que enguany el València està ahí lluitant per la Champions, fa partits bons, fa partits no tan bons, però hem de ser conscients de quin és el pressupost, uh-huh, i d'on estem, no? No pot ser que a Marcelino per fa 6 mesos l'haveren enviat, l'haveren cremat en les falles. Sí, sí. Després va reviscolar i portava 8 victòries seguides, no? Ha estat 20 i pico partits sense perdre, no? Sí. I bueno, ja ningú dia res. I en això vol dir que està bé que l'aficionat siga resultadista. No està tan bé que el professional de la informació també siga resultadista, uh-huh, no? En això o creus en Marcelino o no creus. Si creus, creus en ell per a sempre, perquè és el mateix de l'any passat. Si no creus, pues ja està, pues vas a per ell, no? I el que menys m'agrada és que quan entres en la web, en la pàgina oficial del València, i busques junta directiva i vocals, veus que tots els noms són impronunciables. I això és el que més fàstic produeix. És que jo m'imagine la teua pinta quan el València jugava contra un equip ucranià o el que siga, que són Lishuk, no sé què, i és impronunciable. Imagina't per atindre un directiu que és de l'altra punta del món, que és de Singapur, sí. Però tu no ets, diguem, molt partidari de Meriton i d'aquesta desvalencianització del València Club de Futbol. No, perquè jo vaig a la de Arturo Tuzón, d'un València que no fora Societat Anònima Esportiva, com no ha pogut ser, ens hem de tragar la Societat Anònima Esportiva, però jo crec que podrien valencianitzar una miqueta més el València, no? Tenien un guinyo, no?, en la gent. I fer homenatges puntuals a la gent que ha segut alguna cosa en el València, no? Mm-hmm. No pots deixar a l'associació d'exfutbolistes com si fora un moble més que no saps on ficar-lo, no? Que pareix que molesta més que una altra cosa. I això té a veure pues, en aquesta despersonalització. Uh-huh. I bueno, pues ara és el que dius tu. Jo quan escolto la ràdio i dic Quimco i no sé què, i ara ha dit Anil Murti, no sé què, i jo dic, què estan dient? No? Però bueno, és el temps que ens ha tocat viure. I el temps modern. A lo millor en ells també arriben nous València campió. Això seria una molt bona notícia. Anem a tancar. Si tens alguna cosa més a dir o que no t'agradaria dir com a legat, no, perquè lo bo d'estos programes és que d'ací a 50 anys encara estaran. Si el podcast encara existeix i no n'hi ha, jo què sé, realitat virtual i aquestes coses tan modernes, d'ací a 10 o 20 anys la idea és que estos documents estiguen ahí per a tot el món. Si no vols dir ninguna cosa res, l'única pregunta guionitzada de tots els programes és la mateixa per a tot el món. Què li demanes, què t'agradaria al València per el seu centenari, institucionalment, socialment, esportivament, el teu desig com a aficionat o en este cas com a professional d'informació, com a polític, com lo que siga. Què li demanes al València? Home, pues jo li demanaria en primer lloc que aconseguira en l'any del centenari una tocar pèl, no? Una fita important que seria jugar la Champions, que té que ser l'objectiu quan no es donen aquestes quatre condicions que he dit adés, jugar la Champions per a mi ja és un èxit, no? Per a l'afició que continua donant suport com sempre ho ha fet al València, i per a la junta directiva que este centenari signifique que s'estudien les gestes que han fet les persones, els futbolistes i les entitats que han fet possible que el València avui sigui una entitat centenària. Pues yo creo que con ese deseo poco más podemos añadir. Sí que voy a aprovechar, aparte de Miguel Ángel, de darte las gracias por habernos atendido, sé que además son días de mucho ajetreo, mucho trajín. Vamos a hacer una cosa. Yo ahora voy a despedir el programa y voy a decir que, como siempre, invitamos a todo el mundo a que nos siga a través de redes sociales, que comparta estos contenidos, que se suscriba a nuestro canal de WhatsApp en el 605-663670 y que todas las semanas hay un nuevo contenido. Y me gustaría que Miguel Ángel Picornell despidiera este programa como despedía las retransmisiones en Canal Nou. Pues moltes gràcies per l'atenció que ens han parat i tornem la connexió al centre de producció de programes de Canal Nou a Burjassot. Bona nit.
Escucha todos los programas en plazaradio.es y en valenciaplaza.com. Suscríbete a nuestros canales en Apple Podcasts, Spotify, iVoox y Google Podcasts. Descarga la skill para Alexa de Plaza Radio o envía un WhatsApp al 605-663670 para recibir cada nuevo episodio. También puedes seguirnos en Facebook, Twitter e Instagram. Som el València, no hi ha res més gran.